Hola, et donem la benvinguda al Centre d'Autoaprenentatge de Valencià, el CAU, de la Universitat d'Alacant, una eina que posem al teu abast per a reforçar el teu procés d'aprenentatge del valencià. El CAU ofereix diversos serveis que pots consultar en la nostra pàgina web, però ara volem subratllar-ne especialment dos, ja que estan molt relacionats amb els objectius i els mètodes que planteja Xarxamok. Els dos serveis que et presentarem tot seguit es troben allotjats en la plataforma d'idiomes de la Universitat d'Alacant i són d'accés gratuït, tot i que cal inscriure-s'hi a través d'un formulari que oferim en la nostra pàgina web, al qual s'accedeix a través de l'opció del menú Valencià en línia i que pots veure ací. El primer és un curs de valencià bàsic, destinat als aprenents inicials o als que tenen un domini molt superficial del valencià. Es tracta d'un curs compost de 5 unitats, amb 31 exercicis autocorrectius cadascuna. Conté explicacions senzilles, àudios, pràctiques i exercicis de tot tipus. Calculem que el curs representa una càrrega de treball d'unes 60 hores, però això pot variar segons els usuaris. A grans trets, l'estudiant que faça fins al final aquest curs i seguisca els nostres consells per a traure'n tot el rendiment possible, podrà assolir un nivell lingüístic que pot oscil·lar entre l'A2 i el B1. El segon servei són unes fitxes d'exercicis, destinades a aprenents més avançats que estan cursant o han cursat algun nivell intermedi de valencià, B2 o C1, fonamentalment. Són exercicis autocorrectius, que no contenen explicacions i que permeten a l'estudiant practicar els coneixements que va adquirint. Hi ha 6 tipus de fitxes: correccions d'oracions, dictats, exercicis d'ortografia, traduccions castellà-valencià, exercicis de verbs i exercicis de vocabulari. A hores d'ara, els usuaris disposen de més de 110 fitxes que esperem fer créixer al llarg dels pròxims cursos acadèmics. A continuació, veurem un exemple de com funcionen aquests dos serveis. En concret, farem una ullada al curs de valencià bàsic. Per a accedir, et suggerim que vagis a la pàgina web inicial del CAU, http://web.ua.es/cau. Ara, fes clic en el botó Entra a Valencià en línia. Se t'obrirà una nova pestanya amb la interfície d'entrada a la plataforma d'idiomes. Marca l'opció Valencià i escriu el teu document d'identitat sense lletra tant en el camp DNI com en el camp contrasenya. Quan donem d'alta un usuari nou, sempre assignem com a contrasenya el document d'identitat, però això ho pots canviar posteriorment. Ja has accedit al servei en què t'has inscrit, el curs de valencià bàsic, les fitxes de llengua o tots dos. Per a començar a treballar, has de fer clic en la quarta opció del menú, Fes les activitats. Com veus, tens accés a 6 carpetes, amb la presentació i les 5 unitats. Et recomanem que llegis amb molta atenció tant l'exercici de presentació com els exercicis 00 que inicien cada unitat, ja que repleguen els continguts que hi desenvoluparem. Farem ara un recorregut pels principals tipus d'exercicis que trobaràs en el curs de valencià bàsic. Exercici 01. Com pots veure, hi ha diversos requadres que contenen un codi de colors. Amb color blau i la icona d'un llibre obert, trobaràs una historieta que fa de fil conductor de tot el curs. Et recomanem que la llegis amb atenció, perquè, a banda d'aprendre simplement per llegir-la, hem intentat que siga ben divertida. Amb color verd i la icona de la bombeta, hi ha les explicacions gramaticals o de vocabulari. En aquest cas, es tracta de les fórmules de presentació que usem en valencià. Amb color rosa i la icona d'un micròfon, tens els exercicis de gravació d'àudios. En aquest cas, en tens un altre que fa de model i que pots escoltar fent clic ací. Quan estigues preparat per a gravar-lo tu, has de fer clic en el botó de gravació i, aleshores, apareixerà una finestra emergent. Atenció, en aquest punt, si el programa Java et demana permís per a executar-se, concedeix-li'l.
torna a prémer el botó de gravació i intenta pronunciar correctament les oracions proposades. Quan hagis acabat, prem el botó Stop i escolta com ho has fet, botó Play. Segons com t'hagi eixit, pots descartar la gravació, botó Aspa, o bé gravar-la en el sistema, botó Disquet. Fixa't ací en la ruta per accedir a l'arxiu. Ahí la tens. Finalment, quan hagis acabat, envia l'exercici. Això et permetrà tornar a entrar de nou per si vols millorar-lo, o bé accedir al mecanisme d'autocorrecció, que en els exercicis de gravació d'àudios consisteix en una sèrie de consells, remarques, explicacions o curiositats que t'oferim en un altre àudio. Anem ara a l'exercici 03. En aquest exercici et trobaràs una explicació sobre la conjugació en present dels verbs ser i estar. I, a continuació, un exercici amb color fúcsia i la icona d'un ratolí. Aquests exercicis consisteixen a elegir una opció entre les diverses d'un desplegable. Quan hagis acabat, envia l'exercici i després podràs tornar-lo a fer o accedir a l'autocorrecció. En color verd trobaràs els teus encerts, mentre que en color vermell et ressaltem les errades que has comès. Ara anirem a l'exercici 05. En aquest exercici trobaràs un altre tipus d'activitat, caracteritzada amb color blau i la icona d'una mà amb un llapis. Eixa, el 5. Ahí la tenim. En aquest tipus d'exercicis hauràs d'escriure paraules, oracions o textos. En enviar l'exercici també podràs accedir a l'autocorrecció. L'enviem. Ara visitarem l'exercici 06. Aquests exercicis amb color groc i la combinació de les icones d'auriculars i de la mà amb el llapis consisteixen en uns àudios que has d'escoltar i uns buits que has d'emplenar. Ara veuràs. Igualment, pots enviar l'exercici, tornar-lo a fer, o bé accedir a l'autocorrecció. Ara, finalment, enviem i, una vegada hem enviat, anirem a l'exercici número 11. Serà l'últim tipus d'exercici que et mostrarem en aquest tast d'exercicis del valencià bàsic. En aquest cas, és un exercici de vocabulari. Número 11. Com pots veure, hi ha una sèrie de paraules que oferim entre claudàtors i unes imatges. L'activitat consisteix a relacionar aquestes paraules amb les imatges que mostrem en la pàgina. Com s'aprèn en aquesta activitat? Doncs en el cas que algunes paraules no les conegues, no patisques. Tu resol l'exercici i en acabar repassa amb atenció la solució correcta que t'oferim en l'autocorrecció. Així aniràs aprenent aquestes noves paraules i incorporant-les als teus coneixements. Ara tanquem el curs de valencià bàsic i accedim, fem la visita del metge perquè la farem molt breu, a les fitxes de llengua. Com pots veure, la manera d'accedir és exactament la mateixa. Però, a diferència del curs de valencià bàsic, ací no disposaràs de 5 unitats, sinó d'un conjunt de carpetes distribuïdes segons el tipus d'exercici que contenen: correccions, dictats, ortografia, traduccions, verbs i vocabulari. Ara, a través de la plataforma d'idiomes, escrivim el document d'identitat de l'usuari que estem utilitzant com a exemple i anem de nou a la quarta opció, fer les activitats, i ara triem fitxes de llengua. Ahí pots veure els tipus de carpetes que hi ha, que com pots veure no es tracta
de cap curs, sinó d'un recull d'exercicis. Ara no entrarem perquè et pots fer una idea que és molt semblant al curs de valencià bàsic. Doncs bé, això és tot el que et volia contar. Si et pareix interessant, et convido a entrar al formulari que t'hem mostrat al principi i a inscriure't en qualsevol dels serveis que t'ofereix el CAU. Si t'interessen els dos, hauràs d'omplir 2 voltes el formulari. I si se't planteja algun dubte, torna a mirar aquest vídeo o bé contacta amb el CAU a través del nostre correu. Molt senzill, cau@ua.es. T'esperem. Moltes gràcies per la teva atenció.